Els actes de la tarda comencen amb una intervenció de la presidenta de la Federació de Catifaires de Catalunya i del president de la Coordinadora de Vall de Bastons de Catalunya. Bé, avui, una gran abraçada de flors i de materials naturals per a tots els que participem d'alguna manera en aquest primer Congrés Internacional del Vall de Bastons de Catalunya. Aplaudiment per les catifaires i els catifaires de Catalunya. Tot plegat com a prèvia al reconeixement a 7 personalitats que han dedicat part de la seva vida al Vall de Bastons. Aquestes foren Dolors Espluga Espluga, de Peramola. Sí, com ha dit l'Adrià, m'he dedicat bastants anys de la meva vida al Vall de Bastons. Peramola és un poble molt petit i volem tindre sempre vives molt les nostres tradicions. O sigui que a totes les colles no deixeu de ballar, que mantindre viva la cultura popular és molt important, perquè un poble sense cultura, malament. Jordi Pujol i Per Arnau, de Prats de Lluçanès. Avelí Clarena Calmet, de Rajadell. Tinc 75 anys, vaig començar a ballar als 9 anys, o sigui que vaig ballar 64 anys, més o menys ja n'hi ha prou. Antoni Castillo Martínez, de Castellar del Vallès. Gràcies. Si soc aquí és perquè tinc uns grans companys que van començar amb mi, el Joan Prat, per exemple, i si no és per la colla, segurament no estaríem aquí. Gràcies. Joan Comajuncosa Esplà, a títol pòstum, de Gelida. Per mi rebre aquest reconeixement pel meu avi, que va ser una persona que es va dedicar en cos i ànima al Vall de Bastons i a Gelida. Marc Galí i Segués, de Terrassa. Jo voldria dedicar aquest reconeixement a cadascú dels que esteu aquí, perquè com molt bé indica la catifa que hem fet aquí, el Vall de Bastons és una cosa conjunta, de molta gent, esforços de molta gent, i per tant és cada un de vosaltres que ens fa possible que els que estem aquí i els humanitzats hagin pogut arribar a ballar tants anys. Moltes gràcies i visca el Vall de Bastons. I el Vall de Bastons de Salou, pertanyent a l'associació Saliou. És el que menys ens esperàvem, ens fa molta il·lusió i com ha dit l'Adrià, fa poquet que hem conegut aquest món, però estem enamorats del Vall de Bastons, ens l'estimem moltíssim i farem tot el possible perquè la gent del nostre poble i els altres gaudeixin del Vall de Bastons. Visca el Vall de Bastons, ara i sempre! A més, un darrer i 8è reconeixement a un conjunt de persones sense les quals no tindríem les trobades i diades bastoneres que tenim, els i les voluntàries. A aquestes 8 personalitats se'ls hi va dedicar la desfeta de la catifa Ara i Sempre, amb la interpretació de 3 peces per part d'una representació de colles bastoneres de totes les territorials de Catalunya. El Vall de les Comarques Centrals i el Vall de les Comarques Meridionals, primera i darrera territorial en organitzar una trobada nacional. I el Vall de l'Ara i Sempre, Vall de Catalunya. La ballada d'homenatge en qüestió, però, va ser precedida pels canons d'en Pasqual, del municipi de Salou, qui va llançar diferents canonades en honor a les persones presents.
A les 5 de la tarda, al passeig Jaume I de Salou, es donava el tret de sortida a la cercavila de la 46a Trobada Nacional de Vall de Bastons de Catalunya, amb pirotècnia facilitada per la cultura popular salouenca. Una cercavila que va convertir la 46a Trobada Nacional en la trobada nacional més representativa i gran de la història, amb 80 grups participants. Per primer cop, a més, amb la participació de diferents grups de Vall de Bastonets a Catalunya i les diferents colles o grups vingudes d'arreu de la península Ibèrica. Per acabar els actes de la tarda, es van fer els parlaments a càrrec de les entitats organitzadores de l'acte, Associació Saliou, Adifolk i Coordinadora de Vall de Bastons de Catalunya, i de les administracions presents, Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural, Diputació de Tarragona i Ajuntament de Salou. Tot plegat, acompanyat de l'esclat de Vall de Bastons de tots els grups presents a la plaça de les comunitats autònomes i de la interpretació del ball ara i sempre de forma conjunta. Tenir totes aquestes colles a la plaça. Ser la primera vegada que es supera el rècord de colles bastoneres. És un honor tenir-vos aquí. I res més, moltes gràcies per haver vingut. Avui per Adifolk és un honor poder estar al costat de la coordinadora de Vall de Bastons de Catalunya, coorganitzant aquest primer Congrés Internacional de Vall de Bastons, i veure avui aquesta plaça tan plena és increïble. Benvinguts i benvingudes, bienvenidos y bienvenidas a Salou, a Cataluña. A mí los parlamentos se me han ido al aire al veros bailar. La verdad es que he acabado llorando, sinceramente. Després de gairebé 2 anys d'estar tancats a casa, de tenir cercaviles i actuacions una mica atípiques, el Vall de Bastons, amb el Vall de Pastorets, con todos los grupos de danzas que hoy nos acompañan de diferentes regiones, desde Cantabria, desde La Rioja, desde Euskal Herria, Castilla y León, Castilla-La Mancha, Portugal, me estoy dejando a alguien, Aragón, y obviamente Andorra también, Cataluña entera está. És un plaer tornar a les places i carrers amb aquesta imatge de la trobada nacional, ara sí que ja ho podem dir, més gran de tota la història. 46a trobada nacional amb més de 80 grups de Vall de Bastons de tot arreu, de tota la península. I ja us dic jo que aquesta voluntat de tirar endavant, en definitiva, però també de reinventar-se per no aturar-nos, aquesta tossuderia àmpliament demostrada també pel cap de colla i per l'abanderat de la coordinadora, però també de tota la seva junta, han fet possible que avui estem aquí a Salou i ens sentim el gran clos de Bastons un altre cop.
de Catalunya.